complex i el complex esportiu afronta la competència de municipis veïns. El Festival de Narració Oral Munt de Mots fa parada a Cardedeu. Ahir Pablo Albo va explicar contes amb un toc d'humor abocador. Comença a Cardedeu la Lliga Catalana de Horseball. L'equip sub-14 aconsegueix la primera victòria de la temporada. Amb aquests titulars comencem tot seguit el Cardedeu Informatiu. El complex esportiu municipal arriba als 10 anys quan queden pocs mesos perquè s'acabi la concessió i amb el repte de fer front a la competència de municipis veïns. Pels diferents actes de celebració d'aquest dissabte hi van passar unes 150 persones. L'altra dada que us podem oferir avui és el nombre d'inscrits als cursets de natació, 550 persones. Com que 10 anys no es fan cada dia, el complex esportiu municipal de Cardedeu els ha celebrat per la Porta Gran amb 4 dies consecutius d'activitats, començant amb una masterclass de zumba i acabant amb cycling i un aquatló, entre altres propostes. Body pump, natació, fitness i tampoc no hi pot faltar la zumba. Els primers 10 anys del SEM han estat marcats per l'augment del nombre de propostes esportives que el centre ha ofert als seus abonats, superant les 100 hores setmanals d'activitats dirigides. A les acaballes de la seva concessió, el SEM afronta la competència que li ha sorgit al llarg d'aquests 10 anys, apostant per oferir un gran ventall de serveis i també per donar múltiples usos a les seves instal·lacions, que utilitzen tant els instituts com els clubs de natació i el patronat d'esports. Arribin els refugiats sirians tinguin una bona acollida. De moment s'ha fet una crida per tal que els ciutadans que vulguin col·laborar diguin com poden fer-ho. De tota manera, la Regidoria d'Acció Social es queixa de la falta d'informació per tal de poder coordinar i organitzar. L'Ajuntament ha activat un formulari a internet per tal de tenir un registre de tots els ciutadans que vulguin oferir la seva ajuda quan arribin els refugiats. A part de les dades personals, cal especificar-hi el tipus d'ajut que s'ofereix. La primera acollida es farà des de Barcelona. En una segona etapa, els refugiats arribaran als municipis. Sobretot els primers mesos necessitaran doncs, molt acompanyament. No? Si parlem d'infants, doncs, evidentment estaran els seus pares. Doncs, poder acompanyar els primers dies aquests infants a l'escola per fer una miqueta de mediació o de suport a aquestes famílies. Parlem de tramitació de targeta sanitària, visites al metge, etc. Doncs, poder acompanyar aquestes famílies al CAP. L'Ajuntament va aprovar a l'últim ple una moció de la plataforma Stop Mare Nostrum i es va adherir a l'Associació de Municipis Acollidors. Com a Ajuntament també s'està valorant crear una guia d'acollida amb informació general per tal de donar més autonomia als nouvinguts. De tota manera, Laia Muñoz es queixa de la manca d'informació per part de la Generalitat i el govern espanyol. Clar, a l'hora d'organitzar-te, si no saps de quantes persones estàs parlant, si no saps de quins recursos disposaràs, de quan arribaran aquestes persones, clar, mobilitzar tot un grup de persones sense saber ben bé què és difícil. També lamenta que els han arribat informacions contradictòries. Amb alguns ajuntaments de la comarca demanaran a la Generalitat que els faci arribar un pla d'acollida base per a aquells municipis amb menys facilitats i recursos en la matèria. De moment, els regidors estan citats a una reunió de formació a Barcelona el pròxim 4 de novembre. Si hi ha gràcia de la Diputació i una petició formal, alcalde, president de la Diputació... Per cert, que el Fons Català de Cooperació i la Generalitat han citat els ajuntaments demà al matí a Barcelona per parlar sobre la qüestió. I canviem de tema, perquè cada cop més aconseguim trencar el tabú que suposa parlar sobre el càncer. I tant familiars com malalts expliquen obertament les seves experiències personals. Això hi ajuda en bona part entitats com Onco Cardedeu Baix Montseny, que no només informen sobre la malaltia, sinó que també serveixen de grups d'ajuda. Dilluns va ser el Dia Internacional del Càncer de Mama, per això l'entitat va sortir al carrer per tal d'impulsar el seu projecte.
Avui era el dia. Han informat sobre la malaltia, han intercanviat experiències amb malalts i han recaptat fons venent loteria de Nadal. En el dia contra el càncer de mama, l'entitat Oncocardedeu Baix Montseny, que dona assistència a malalts i familiars, ha sortit al carrer per donar visibilitat a la malaltia i alhora poder garantir les teràpies gratuïtes que ofereixen els seus socis, com ara reflexologia o reiki. Diuen que són cada cop més les persones que acudeixen a l'associació en busca d'informació i sobretot de reconfort. Realment es nota que hi ha un augment de gent que té càncer, cada vegada va venir més gent doncs, a preguntar, potser la gent encara els hi costa una mica vindre, perquè la gent pensa, jo crec que hi ha gent que pensa que només parlarem sobre la malaltia, quan el que es crea realment és un grup familiar, no? L'entitat va néixer ara fa 8 anys i des de fa uns mesos la seva tasca com a grup d'ajuda mútua s'ha estès més enllà de Cardedeu i ha arribat a poblacions veïnes. Parada a Cardedeu, a una de les seves seus de l'àrea metropolitana de Barcelona, concretament al Pla de la Calma. Allà el narrador valencià Pablo Albo va oferir un recull de contes amb un toc d'humor molt particular. He venido aquí para compartir con vosotros mis humedades. Pablo Albo es presenta com un difunt, un mort paradoxalment ben viu que explica l'experiència del seu enterrament i els seus records humits des del taüt. Amb aquest fil conductor, Albo enllaça els seus contes d'humor i absurditat. El seu joc narratiu provoca el riure constant captivant mirades i orelles en un home i una història. Pablo Albo és l'autor dels contes de les seves sessions. Aquest coneixement del text i una important preparació li permet fer que la narració creixi en directe. Agafa elements de l'entorn i els integra a les històries amb naturalitat per fer-les més vivencials i alhora divertides. Yo lo que tengo es una ecografía del cuento. Nunca sabes cuándo nace cómo va a ser en realidad. Y el cuento elige su propio camino y si de repente pasa algo, suenan unas campanas o hay un póster de una óptica. Es que he visto la y cuando estaba diciendo y claro, el cuento tiene que ser vivo, no puede ser un recitado de una historia, eso al público no le interesa. Bueno, a ver, si sabes recitar, sí, pero es otro lenguaje, es otro arte. El narrador tiene que estar vivo y contar el cuento aquí y ahora y contárselo a la gente, no fingir que lo cuenta y sabérselo de memoria. Pablo Albo ha sabut marcar un estil propi a la narració dins d'una disciplina que assegura tenir una salut de ferro. Una cosa és la salut que tenga el cuento y otra los eventos que se hagan o el momento que se viva. Porque las personas vamos a necesitar que nos cuenten cuentos toda la vida. Vamos, es una... Cuanto más tecnología y más pantallas tengamos, que yo no me opongo, no me parece nada malo, pero vamos a seguir necesitando que alguien nos cuente cuentos en persona y que nos lo cuente a nosotros. Amb el pas del festival Munt de Mots pel Pla de la Calma, es dona el tret de sortida els divendres de contes i des d'aquest mateix sofà vermell va la recomanació. ¿Qué me estás diciendo? ¿Que hay gente que no ha asistido a una sesión de cuentos? Pobrecico, no. Aquí en Cardedeu, gente que no ha asistido, eso no puede ser, con la programación que hay aquí de gentes que han venido. Este es un sitio extraordinario para ver cuentos. Vivir por aquí cerca y no asistir, a ver, puedes no hacerlo, ¿no? Pero qué necesidad. Es como si Superman renunciara a volar. Puede volar y no vuela. ¿Por qué? No quiere. Pues qué tontería, ¿no? Porque puedes no venir aquí a los cuentos. Pero, jo, qué tontería, ¿no? Qué triste. Qué vida. ¿Qué vida puede llevar una persona que no viene aquí alguna vez a escuchar cuentos? I avui volem parlar-vos d'una nova iniciativa que ha nascut a Cardedeu. Es tracta d'un festival molt especial perquè uneix música i il·lustració. Aquest diumenge, a l'espai gastronòmic El Tarambana, hi haurà 5 concerts de grups diferents i a la vegada una vintena d'il·lustradors crearan imatges sobre allò que estan veient i sentint. La Gemma Capdevila i l'Ona Marcet, il·lustradores de professió i amants de la música, han creat un nou festival a Cardedeu. El Tarambana serà l'escenari on aquest mateix diumenge podrem gaudir del Flexo Festival, un festival molt especial. Flexo és una trobada entre músics i il·lustradors en el qual aquestes dues expressions artístiques, que són molt vigents ara mateix al nostre país, doncs es troben i creen un resultat final entre les dues, únic i irrepetible.
El festival es farà durant tot el dia. Començarà a 2:15 del matí amb Pol Cruells. Seguidament, Sense Sal seguirà amb el matí musical. Al migdia es descansarà i a la tarda seguirà amb més concerts. A les 5 de la tarda serà el torn de Guillem Roma, a 6:45 de Senyor Smith i acabarà la jornada a les 8 del vespre amb Nyandú. Aquest festival té especial que posa en contacte i fomenta el contacte bàsicament entre dues disciplines que creiem que normalment no juguen prou entre elles mateixes, que són la música i la il·lustració. I intenta crear com un resultat i un producte únic que surti només d'allò, d'aquell moment i a través dels dos arts. Intentem també que hi hagi com un intercanvi molt directe entre la feina dels il·lustradors i la feina dels músics, perquè a part de que la feina dels il·lustradors és una feina que normalment queda com reclosa en un espai, en un taller, sí, i ningú sap què fan els il·lustradors allà i només veuen el producte final. I és una oportunitat com per veure com treballen, com desenvolupen la seva feina i a més es com retroalimenta, no? Perquè els músics després fan ús d'aquestes imatges per fer promoció dels concerts, de les gires, dels discs i això, i els il·lustradors doncs es veuen recompensats que els músics fan com promoció de la seva feina. La música influencia molt en el treball que s'executa. Si una música és més enèrgica o menys, o més tranquil·la, el dibuix canviarà, serà molt diferent. I per tant, en aquest dia serà molt especial el que es produeixi, perquè serà una interpretació única i irrepetible de les emocions que haurà viscut l'il·lustrador en aquell dia. Un dels propòsits del festival també és deslliurar una mica la cultura d'aquesta necessitat que tenim de posar un valor en moneda, no? Que és com superfred, supercalculat i en realitat hi ha alguna cosa més enllà d'això, no? I la mateixa cultura pot ser canviada per altra cultura i és la idea del festival també, que els músics es veuen recompensats per la feina dels il·lustradors i a la inversa, els il·lustradors per la feina dels músics. Que la gent pot entrar lliurement, sense necessitat de pagar res, serà que la gent podrà deixar el que cregui convenient segons el que hagi viscut aquell dia. Què tal? Soc el Nando dels Nyandú. Ens veiem el 25 d'octubre a Cardedeu, al Tarambana, Festival Flexo, música i il·lustració. Nosaltres hi posarem la música, perquè dibuixar no gaire. Ens veiem. Aquest any es commemoren 20 anys de la mort d'Ovidi Montllor. Per això Cardedeu li ha volgut retre homenatge i ho ha fet amb un gran muntatge, amb un gran espectacle el cap de setmana passat al Centre Cultural, en què hi van participar més de 80 artistes que van interpretar diferents peces de l'artista valencià. El Centre Cultural de Cardedeu s'havia convertit en un bar on s'hi van trobar un seguit d'amics, músics, cantants, actors, que volien recordar Ovidi Montllor, ara que fa 20 anys que, com diuen, va marxar de vacances. I el van recordar amb les seves pròpies obres. Cançons, poemes i també alguna incursió visual del mateix artista valencià. Per aquest bar, aparentment improvisat, i amb un pati de butaques on no hi cabia ningú més, s'hi van poder sentir les veus de Xavier Ripoll, Rosa Vila i Francesc Luchetti, i també la música de Meritxell Gené, Feliu Ventura, Cesc Freixes, les dues formacions corals de Cardedeu, músics de la vila, i així fins arribar a la vuitantena d'artistes que van participar-hi. Arturo Gaya, acompanyat de tots els assistents, va posar el punt final, emotiu i a la vegada positiu, a aquest homenatge a Ovidi Montllor. En temps com els que estem vivint, és important saber veure on hi ha la demanda per tal de poder-hi aplicar els propis coneixements. És el que ha fet la il·lustradora cardedeuenca Ingrid Xandri, que està encaminant la seva carrera cap a la il·lustració de gran format. L'hem visitat mentre estava treballant a la paret de l'Horta Ecològica de Cal Cerdà. Alguna cosa verda. L'Ingrid té 22 anys i ha acabat els seus estudis d'il·lustració a l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. Ha decidit encaminar la seva trajectòria sota el nom de Pideín, pintura decorativa d'interiors. Aquests dies, però, treballen façanes exteriors a l'Horta Ecològica de Cal Cerdà.
Amb les seves pinzellades dona personalitat i caràcter a l'espai, respectant la imatge corporativa. La intervenció de l'Ingrid va començar després d'una primera fase de disseny on es van establir el posicionament, l'escala i els colors del resultat. Estic redecorant el que seria a nivell estètic i físic l'aspecte d'una empresa perquè des de fora es pugui visualitzar el que ells treballen i el producte en el qual poden servir. En aquest cas hem respectat la seva imatge corporativa, que són les empremtes de les verdures, i el que hem fet doncs, ha estat fer-ho a nivell gran, a escala gran. L'Ingrid parteix de la seva vocació de pintora per respondre una demanda real, oferir il·lustracions de gran format. A nivell de mercat, a part de que a mi m'agrada molt més el que seria la pintura, a nivell de mercat és una cosa que pots oferir i té un nínxol, no? És algo que pots comercialitzar pel teu propi compte. Un vinil, tot i sent un vinil de qualitat, o una impressió a la paret, a digital, pel mateix preu pots tenir un acabat d'una altra qualitat, no? I totalment personalitzat i únic, exclusiu per tu. Les seves pinzellades també es poden veure al Gòfics o al Quinatapa de Cardedeu, a més de les llars de particulars que tenen a casa seva un disseny únic plasmat a la paret. Diumenge va començar la Lliga Catalana de Horseball. A Can Tram, la categoria sub-14, va donar el tret de sortida a la competició en un partit en què els locals van ser els vencedors. Els nois i noies de l'equip sub-14 de Horseball han estat el primer grup del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu en debutar a la Lliga i ho han fet amb una victòria contundent contra l'Esparreguera per 6-3. A banda del sub-14, 6 grups cartadeuencs més competeixen a la Lliga Catalana, entre ells l'equip de primera divisió vigent campió de la Lliga. Tot i això, els jugadors no es confien i veuen aquesta categoria més complicada que en edicions anteriors. Bueno, una categoria que anys enrere hi havia molta diferència, 3 equips que anaven a davant i més o menys sabia que aquests 3 equips guanyaran la Lliga. Aquest any està molt igualat tot, han anat pujant nanos del planter, vull dir, els altres equips, hi ha molta més rivalitat a la primera divisió. L'equip de primera divisió es proposa classificar-se pel Campionat d'Espanya, on hi competeixen els 3 primers de cada autonomia, i poder competir també al Campionat d'Europa, del que també en són actuals campions. El Cardedeu Informatiu. A continuació podreu veure un nou capítol de Batalletes que recorda el primer contenidor de paper de Cardedeu. Per seguir informats, ja ho sabeu, a través del Twitter, Facebook i YouTube de Televisió de Cardedeu. Que passeu una bona nit.